El perfil d'enginyer que des de la nostra empresa, des de Celnex, és molt rellevant. És un enginyer que té una formació tècnica sòlida, lògicament, però també que combini capacitats de gestió de negoci i financeres. Per això, en el nostre cas, pensem que aquest grau té un contingut que és únic i molt rellevant per nosaltres. La relació que hi ha hagut entre universitat i empreses, en aquest grau en particular, és diferencial, perquè penso personalment que s'apalanca amb dos principis. El primer és la cocreació, el fet de que la universitat s'acosti a l'empresa per saber què necessitem i l'empresa tingui l'oportunitat de poder contribuir en l'elaboració dels continguts del propi grau, que connecta amb el segon principi, no? Primer la cocreació i després la col·laboració. No acaba en el moment en què es dissenya el grau, sinó que també hi ha una implicació permanentment per veure com evoluciona, com de rellevant és, i penso que és la clau de l'èxit d'aquest grau. Penso que les empreses s'han d'implicar en aquesta formació perquè ens retorna directament. Aleshores, tots i totes en les empreses ens n'adonem que moltes vegades tenim necessitats que no estan cobertes i que ens costa molt trobar el talent. Aleshores, lo fàcil és que ens queixem, lo important és que ens impliquem. Aleshores, que ens impliquem empresa, amb universitat, per influir ja en el moment en què les persones s'estan formant perquè siguin rellevants després amb les necessitats que nosaltres tenim és importantíssim. I a més penso que té un valor afegit respecte al propi alumne, que també és millorar la seva empleabilitat a futur. Per nosaltres funciona bé perquè trobem uns perfils que són adequats a les nostres necessitats i per als alumnes ha de ser motivador perquè els hi genera moltes més oportunitats que si no fos així. Un dels aspectes que és important i que potser us puc ajudar amb algun exemple és aquest retorn, no? Com ens retorna l'empresa. Casos concrets, lògicament des de la Fundació també BEST fem el seguiment de què passa amb els alumnes un cop han acabat i s'han graduat, què passa durant el seu itinerari formatiu i què passa després. I nosaltres, per exemple, dins de l'Enterprise Challenge vam tenir i tenim contacte amb els alumnes directament, però també hem tingut un alumne que ha estat fent pràctiques amb nosaltres i que ha pogut començar la seva etapa professional treballant a Celnex. Aleshores, val la pena, perquè amb ells els dones aquesta empleabilitat que comentava abans i per part nostra també són necessitats que podem cobrir i que, com us deia també abans, tenim alumnes més preparats per les necessitats concretes que tenim a l'empresa.